Emoció fins al final i victòria molt treballada del cadet masculí de l'associació bàsquet Ronçana contra un combatent Vilassar de Mar per 57-54. Després d'un inici fulgurant, els verdinegres van tancar el primer quart amb un coixí de 10 punts gràcies a uns inspirats Genís Valls i Pol Torrents. En el segon període, els visitants, més intensos a les pilotes dividides i aprofitant les errades en defensa de la BR, van escurçar distàncies, sobretot sumant des de la línia de tir lliure. A la represa, amb 28-22 al marcador, els santaolaliencs van tornar a agafar avantatge amb dues cistelles seguides de Marcel Pérez, però a partir d'aquí, el Vilassar, amb un parcial de 14 punts, va posar contra les cordes els de Daniel Serrano, que encaraven els darrers 10 minuts de partit amb una diferència de només 2 punts. Amb els nervis palpables a les cares dels aficionats, va arrencar el decisiu últim període. El Vilassar, que fins aleshores mai havia liderat a l'electrònic, va aconseguir dominar de 3, 45-48. El cadet de la BR no va donar el seu braç a torça i va transformar dos atacs per afrontar l'últim minut de partit amb un 53-52 favorable. Les pissarres dels entrenadors van entrar en joc, però una tècnica assenyalada per l'àrbitre sobre Genís Valls a falta de 20 segons es va convertir en la clau que va donar pas a la segona victòria dels vertinegres en el que portem de primera fase. Hem començat molt bé, guanyant d'uns quants punts, però després ens han anat remuntant i finalment anàvem bastant empatats i al final hem acabat guanyant. Disputades 4 jornades, el cadet masculí de l'ABR ocupa la quarta posició amb un balanç de 2 victòries i 2 derrotes. El proper compromís pels de Daniel Serrano serà el 5 de novembre a la pista de les Franqueses.